Hola, molt bona vesprada. Arrenquem un dia més el temps del magazín a Telesafor i una vegada més el saludem des de les instal·lacions de l'Hotel Bairén a la platja de Gandia. Si vostès tenen la panxa buida, anem a dir, no els aconselle, però sí, els aconselle que ens acompanyen perquè anem a obrir boca, anem a fer gana perquè ingredients, per exemple, bajoqueta, conill, pollastre i pilotetes de sang de conill amb magre picat. Aquests són només alguns dels ingredients de l'arròs de la Valldigna. I parlem d'aquest plat perquè anem a dedicar el programa d'avui a parlar del segon concurs internacional d'arròs de la Valldigna. Serà en uns segons. I ara sí, ha arribat el moment de parlar d'aquest concurs internacional, la segona edició del concurs internacional d'arròs de la Valldigna, que també té un apartat dedicat a les coques de mestall i als figatells. La cita serà el pròxim setembre, però ja anem a parlar d'aquesta qüestió perquè cal anar preparant-se de cara a aquesta cita gastronòmica. Parlem d'aquesta qüestió i ho fem amb Carmen Pallarès, que és vocal de l'Associació Cultural i Gastronòmica de la Terreta i d'Arròs de la Valldigna. Carmen, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. I Carmen ha vingut acompanyada per el president de la Mancomunitat de la Valldigna, Vicent Ribera. Vicent, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada a tots. Bueno, comentava, segona edició del concurs internacional d'arròs de la Valldigna. Suposa que si n'hi ha una segona edició és perquè el balanç de la primera és més que positiu. Sí, jo crec que va ser molt positiu, la gent està entusiasmada i està preparant tots per a vindre al proper concurs i allí estem esperant-los tots. Nosaltres també ja nerviosos en tots els preparatius. Que serà, bueno, exactament serà el 10 de setembre, no? Pròxim. El 10 de setembre a Salons La Font, enguany pensem comptar en 40 restaurants inscrits, internacionals. I vaig a dir-te alguns dels que van a vindre. Després, deixem-ho ahí de moment, en suspense, perquè també amb el detall, perquè anava a comentar també aquesta participació, aquest nivell, suposa que de la primera a la segona edició haurà incrementat. Però abans, des de la Mancomunitat de Valldigna, Vicent, com a president, estem parlant d'un concurs internacional damunt d'arròs de la Valldigna que se celebra en tavernes, per tant, la Mancomunitat de Valldigna havia de recolzar, no?, esta iniciativa gastronòmica, cultural, turística, punts suspensius. Evidentment, com tu acabes de dir, la Mancomunitat de la Valldigna no podia fer-se enrere en aquest projecte, ja que, com acabes de comentar, és un projecte que es fa des de la Valldigna. És un projecte que la denominació és Arròs de la Valldigna, és un concurs internacional. La Mancomunitat de la Valldigna sempre està disposada a participar en aquells actes, en aquells eventos que es facen on es puga promocionar la Valldigna. Clar. I, evidentment, com este és el concurs internacional d'arròs de la Valldigna, la Mancomunitat, evidentment, no es podia tirar enrere, sinó tot al revés, tirar-nos endavant. I vaig parlar amb Carmen va parlar amb mi, més ben dit, i em va demanar el nostre recolzament des de la Mancomunitat i evidentment que anem a recolzar aquesta iniciativa que prenem perquè és que és part de la Valldigna. Clar. I ho torno a repetir, com a president de la Valldigna, em sent molt complagut de poder estar en aquests actes i apoyar en tot el que faci falta i siga menester. Carmen, preparar un concurs internacional suposa un treball que no es veu important, no? L'organització, les gestions a realitzar, els contactes que s'han de fer, és un treball que no es veu però que està ahí. És un treball complicat, és un treball de molts mesos, no, vull dir, a hores d'ara, quan acabi juny, té que estar tot tancat ja. Tot tancat significa que juliol i agost significa només pel nivell organitzatiu, però tot el que és confecció de tot té que estar tancat ja. I ja organitzar perquè, clar, venen de fora, n'hi ha que organitzar com la gent que vas a necessitar, com és tot, els premis, tot. I ara sí, comenta'ns, perquè deies 40, no? Havies comentat 40 participants que participaran en aquest concurs internacional d'arròs de la Valldigna. Sí, són 40 restaurants, vindran d'Espanya, Comunitat Valenciana i, per supost, de l'estranger. Representació de l'estranger tenim 4. El Spanish Benevolent Society de Nueva York, el Estadio Español de Las Condes en Chile, la Paella de Boro en Buenos Aires, Argentina, y Adventure Ann Arbor en Michigan.
I com a escoles representatives que confeccionen paella fora d'Espanya, està Xavi Meroño, des de Londres, i Maria López, des d'Holanda, que seran representants també de les escoles que estan fent el nostre fora de les fronteres. 40, això respecte a l'edició anterior, s'ha donat una evolució, es manté la... Són 15 restaurants més. I a hores d'ara puc dir-te que està quasi tancat. I clar, l'arròs a la Vall Digna té una elaboració concreta, perquè jo al principi vos demanava que donareu alguns ingredients, m'heu dit batxoqueta, conill, pollastre, pilotetes de sang de conill amb magre picat, però variacions, interpretacions obertes? A veure, variacions respecte a lo que nomenen la paella valenciana, l'única variació que nosaltres tenim, que és molt important per a la Vall Digna, el que estava dient de les pilotetes de magre en sang del conill, és que antigament als nostres corrals, en els pobles de la Vall Digna, tots teníem conills, i el diumenge era el dia de la matança del conill per fer la paella família, aprofitant aquesta sang per fer les pilotetes. Això és la tipicitat d'aquesta paella i les tires de pebre. Vull dir que a nivell de confecció de la paella és igual que una altra, exceptuant que portem les pilotetes de magre en sang de conill i el pebre roig, que en molts llocs també es gasta. Suposa que els participants en aquest concurs internacional hauran de seguir, almenys respectar una mínima, perquè clar, quan parlem de paella, parlem d'arrossos, el que sempre diem, hem vist barbaritats, si ens anem fora, altres terres, hem vist barbaritats, però clar, així s'ha de mantenir una mínima. Hi ha unes bases en què tots els participants han de posar això que es posa en les bases. Vull dir, no se'n poden ni posar ingredients que no estan dins les bases, per això un notari, quan comença el concurs, mira tot i certifica que tots estan complint les normes del concurs. Carmen, quan estaves anomenant un poc aquestes pilotetes, que és la particularitat de l'arròs, a part de les tiretes de pebre, Vicent estava... Ha sentit en el cap, suposa que Vicent haurà menjat i sobretot suposa haurà fet més de 4 vegades el típic arròs de la Vall Digna. Sí, evidentment, el que diu Carmen és de veres, ja, la paella es fa de moltes formes, tu ho acabes de dir, també, però clar, hem vist verdaderes aberracions en la paella, és a dir, no fa falta que m'on anem a Múnich per a veure una paella rara. Te'n vas a València Capital i alguna vegada ho he experimentat. No m'atrevia jo a nomenar res. Pues imagina't una paella que la pots veure en València, en un qualsevol altre lloc, no? Però dins de l'estat espanyol, però que li posen llengonisses, que li posen, jo què sé, li posen coses molt rares i que no li van a la paella. Per això Carmen està dient que la paella de la Vall Digna té unes característiques molt específiques i com que nosaltres, jo crec que ens ho han transmès des dels nostres avis fins als pares i ara nosaltres, que som més que les fem, hi ha que guardar un poquet, diguem el que és respectant la idiosincràsia de la paella de la Vall Digna i per això hi ha que fer una paella tal qual i s'han de comprovar que els ingredients no s'enisquen més enllà del que és el normal que es posa en la paella. Amb el respecte que es mereix l'arròs de la Vall Digna. Correcte. Hi ha que confeccionar-lo. Bueno, estem parlant d'arròs de la Vall Digna, però també hem de fer menció perquè hi ha un complement a aquest concurs d'arròs de la Vall Digna, que és el concurs nacional també, la segona edició de coques de mestall i de figateis. També són elements típics que inclueu en aquest concurs. Sí, paral·lelo a lo que és el concurs d'arròs de la Vall Digna, es farà fora el concurs de coques de mestall, en el qual el jurat serà l'Associació d'Amics de Coques d'Oliva i la de Figateis, l'Associació de Carnissers de la Comunitat Valenciana. Entonces, cada un, vull dir que n'hi haurà 3-4 jurats diferents, un serà per l'arròs, un altre serà per als figateis, un altre per les coques de mestall i un altre per als figateis. Ah, no, pel postre, el postre. Allà anava el postre, perquè tenim arròs, tenim coques, tenim els figateis i també hi ha una vessant d'aquest concurs que és el postre que s'ha elaborat amb el producte estrella com és la taronja, no? Que és la base del postre, té que ser la taronja. Sí, la base del postre té que ser la taronja. L'any passat disfrutarem veient, vamos, i provant. Les meravelles que vam fer en taronja. La veritat és que va estar molt bé, molt renyit, però molt bé.
Sempre que parlem de cites amb la gastronomia, sobretot que relacionades amb la cultura d'una zona territorial concreta, i el turisme, perquè estem cada vegada és més l'interès per als visitants i els turistes de buscar aquesta oferta gastronòmica, de triar un espai, també tenint en compte l'oferta gastronòmica d'aquest espai, és a dir, que gastronomia i turisme cada vegada estan més lligats, evidentment, perquè, clar, jo crec que he fet menció antes de menjar-se una paella en Múnich. No pot ningú anar-se'n a Múnich i menjar-se una paella, perquè no és lògic això. Jo crec que si us en va a Múnich, doncs hem de menjar, imagina que llonganisses de gens que n'hi ha allà, és Frankfurt famosos aquells. Per tant, a la Valldigna està molt bé, perquè tindrem una paella que és molt característica de la Valldigna. Els figatells, que en Simat, per exemple, se'n vingen molts, en Benifairó, en tavernes... En oliva també n'hi ha molta costum. No, no entrem massa en aquest tema, desfigatell si olives i la vaidina, perquè pot ser perillós. Ens poden xafar els dits. Però, i després, lo de la taronja. La Valldigna és eminentment tarongina, vull dir que tot és taronja el que n'hi ha allí. Bueno, tot no, evidentment, però n'hi ha... fa només 40 anys enrere, la gent que vivim a la Valldigna... vivíem de la taronja, tot i que avui ja no és el mateix cas, les terres estan un poc abandonades, però és un ingredient que és d'allí, és de la Valldigna. Clar, estem parlant, ara que fem menció al tema del turisme, la relació entre cada vegada més estreta entre turisme i gastronomia, hem de dir que aquest concurs internacional d'arròs de la Valldigna i també concurs nacional de coques de mestall i figatells té, diguem, el recolzament de la Mancomunitat i també d'altres institucions, i és important aquest recolzament institucional, per exemple, per part de la Diputació de València, que té aquest programa, aquest projecte global, que és del tros al plat, per a posar en valor la gastronomia típica i tradicional. Important aquest recolzament institucional. Molt important. Jo crec que en aquest aspecte València Turisme ha fet una important investigació, perquè crec que el nostre també és platja, també és muntanya, però és que València també té molta gastronomia. Vull dir, cada regió té la seva pròpia gastronomia i és una manera de potenciar, el que hem dit, les corrents turístiques, que no siguin només platja o muntanya, sinó que la gent vinga per la nostra gastronomia. I crec que és un treball que tant Pilar com Evarista estan portant molt bé, molt, molt bé. Per a dir, perquè estem parlant del 10 de setembre, que arranca aquest segon concurs internacional d'arròs de la Valldigna, serà en el Saló La Font, en la platja de Tavernes. Clar, per a la gent que estiga escoltant-nos, qualsevol pot acostar-se, n'hi ha que traure algun tipus d'entrada, de tíquet, és un espai obert o com... Sí, serà un espai obert. I després tindrem actuacions musicals en directe, n'hi haurà show cooking, n'hi haurà un poc d'ambientació en el que és la part de fora, per a que tota la gent, però al mateix temps podran veure com tots els participants estan confeccionant les seues paelles. Vull dir que n'hi haurà ambientació. I nomenant, jo crec que també hem de comptar amb col·laboradors externs. Vull dir, la gent, els patrocinadors que any rere any el recolza, i no volia deixar de nomenar-los, com són Vegamar, que és des de 1999 una de les bodegues, un celler ja de renom, a Safran d'Esbrin, que compta, és una empresa molt jove que és, fan safrà, vull dir, és safrà artesà. El verdader safrà. Exacte, tenen la DEO de Castilla-La Mancha, encara que venen de fora, a València no tenim safrà. Entonces, quan tu intentes que el teu producte siga de qualitat, has de buscar productes de qualitat. Sí. El safrà natural és el millor que n'hi ha. Després la Casalla Cerveró de Sicullera, que sempre ens han recolzat en tot. Baello Campos, la valenciana. Sada, Pulpos Marja Peix, Frutes Bercher i Viaje Simeón. També volia agrair-los a ells, que sempre estan recolzant-nos en tots els projectes. Tan important és el recolzament públic, institucional, però també el de l'empresa privada. Hi ha premis també econòmics, a banda d'escultura, trofeus. Comentem un poc en què consistiran els diferents premis, perquè hi ha premi per a les diferents categories, sí, no? Sí, tenim premis. El primer premi, el que és el concurs d'arròs, primer premi 2.000 i escultura. 2.000 euros. 2.000 euros. 2.000 euros. Segon premi 1.000 euros i tercer premi 500, que hem incrementat respecte a l'any passat la dotació econòmica. I acabant, el postre són 400,
el primer i escultura, i després segon i tercer tenen un viatge i una escultura. Val? I després per als figatells són 400 i 400 per als dos primers. I ja està, crec que se'n van carregats. Sí, Amanda, comentàvem abans d'entrar a l'entrevista allò de les coques de mestall, que és, també és una coca típica de la Valldigna. Sí, la coca de mestall, tota la vida en la Valldigna s'han fet coques de mestall. Jo me recordo de xocotet, es portaven al forn, ara ja cada us es pot fer en sa casa perquè s'ha adelantat molt en qüestions d'aparatos elèctrics i de tot, però es portaven al forn. El meu sogre tenia un forn, jo veia que es portaven allí les coques i eren coques de mestall. En altres llocs es diu coques de mida i en altres llocs pues, m'imagino que hauran diferents, però clar, és el que parlàvem abans. Ja. L'arròs de la Valldigna és molt genuí de la Valldigna. La coca de mestall és molt genuïna de la Valldigna. Per què? Més que res pels ingredients que es posen, perquè anem a veure, no és igual una coca que tinga embotit que una que potser tinga peix, sardina, per exemple, salat. Que esta té l'embotit, la coca de mestall. Correcte, la coca de mestall és la que té embotit. Es fa en un trosset de es posa un trosset de cansalà, llengonissa i botifarra. Ja veus. Simple, però que bo, no? Que bo, que bo. Clar, estem parlant de l'arròs de la Valldigna, este concurs internacional, que ja ho comentaves, Carmen, n'hi haurà participants de Nova York, Xile, Buenos Aires, Michigan, a banda de, crec que has dit, escoles de Londres i Holanda. Per tant, estem parlant de que el nom de la Valldigna vota fronteres i se'n va, pues, ho parlem, fins a Nova York, Xile, Buenos Aires, Michigan. És allò de que el nom de la Valldigna estarà, perquè suposa que aquests restaurants, no sé si això depèn d'ells, si posen en el seu menú, poden posar l'arròs a la Valldigna. Sí, per supost. Ells, de fet, tindran un dia, que serà el dia de la Valldigna, i en ell retransmitiran per a la gent que estigui aquest dia allí, faran com una espècie de show cooking, i retransmitiran pues, tots els vídeos que tenim rodats perquè la gent conega més allà de lo que és l'arròs de la Valldigna que conega les nostres terres. Clar, Vicent, com a president de la Mancomunitat, jo m'imagino una reunió de polítics, de diferents polítics, de diferents municipis, i pensant què podem fer per a que en Nova York, en Xile, en Buenos Aires, en Michigan, parlen de la Valldigna. Doncs bé, arriben persones, un equip de persones que diu tenim un concurs internacional d'arròs de la Valldigna, i es comença a sonar el nom de la Valldigna en tots aquests punts de diferents parts del món. Això és meravellós. Evidentment. Clar, jo estic imaginant-me una altra cosa també. Imaginem-nos que qualsevol de nosaltres viatja un dia a Nova York, un viatge a Nova York, i aplega un hotel, té que menjar. Tu saps l'emoció que deu donar a plegar un hotel i veure que és que avui n'hi ha per menjar arròs de la Valldigna. Això us pot tornar boig. Jo estic imaginant-me avui i estic al·lucinant. Se'n va a Nova York, veu arròs de la Valldigna, vamos, i bota d'alegria. Clar, per això dic, és que té que ser, però bueno, a més que això pues, almenys és un poc difícil, que pot ocórrer, Nova York és molt gran. Però el que tu acabes de dir, hi ha quatre o cinc restaurants internacionals on ells s'emportaran la recepta cap al seu indret, faran allí l'arròs de la Valldigna i d'aquesta manera és com ens donem a conèixer com a arròs de la Valldigna, però també que sàpien que n'hi ha una petita comarca que es diu la Valldigna i que quan ells vinguin, a més, jo aprofito per dir ara també que el que farem serà ensenyar-los la Valldigna. La Valldigna és un lloc molt digne, com diu el seu cognom. Una vall molt digna. Preciosa. I es farem que s'engolosisquen de Valldigna també. Estar-los el territori. De fet, un dels xefs té un programa a la tele de Buenos Aires i van a fer la paella en directe. Més de quatre polítiques turístiques voldrien tindre aquest projecte per a obrir finestres i portes en diferents parts del món. Vicent Rivera, com a president de la Mancomunitat de la Valldigna, Carmen Pallarès, com a vocal de l'Associació Cultural i Gastronòmica de la Terreta i d'Arròs de la Valldigna, moltes gràcies per acompanyar-nos. Enhorabona per aquest projecte i a veure si l'agenda ens ho permet i el 10 de setembre estem allí per a disfrutar, perquè això serà un espectacle en majúscules, de ben segur. Nosaltres t'esperem, no si l'agenda te ho permet, nosaltres t'esperem i ho saps, Dani. Perfecte. Un plaer. Molt bé, moltes gràcies i fins una pròxima. Moltes gràcies a vosaltres. Ja ho sabem, segon concurs internacional d'arròs de la Valldigna
i de complementàriament, segon concurs nacional de coques de mestall i figateis. Una vegada més parlem de projectes que estan, que fan que s'agafen de la mà turisme, gastronomia i cultura, perquè ve gent de fora, d'altres països, venen a la nostra terra a cuinar plats nostres i damunt els mostrem la nostra oferta cultural i medioambiental, que coneguen el nostre territori i la nostra cultura i la nostra gastronomia. I tot això de la mà d'aquest projecte de l'Associació Cultural i Gastronòmica de la Terreta i d'Arròs de la Vedina. El 10 de setembre, s'ho han de notar, en la platja de Tavernes, en els Salons La Font, és aquest escenari on tindrà lloc aquest espectacle. Posem el punt i seguit al temps de magazín, a Telesafor. I ara sí, ja és moment de posar el punt i final. Al temps de magazín a Telesafor ens acomiadem des d'ací, des de les instal·lacions de l'Hotel Bairén a la platja de Gandia. Esperem que hagi estat del seu agrado i mai millor dit el programa d'avui parlant d'aquest arròs de la Vedina, de les coques de mestall i dels figateis. Nosaltres tornem, si no passa res, demà a la mateixa hora, ací, al temps de magazín a Telesafor. Fins aleshores, que ho passen molt bé.